Crec que no cal que recordi els fets històrics. Crec que tothom recorda que Espanya vivia en una segona república escollida democràticament, que va haver-hi un cop d'estat militar i que d'això se'n va derivar una guerra civil. I el que diré ara és cert, és que la repressió revolucionària del bàndol republicà no és un tabú, senyora Judit Gómez, no ho és. Entre algunes de les mentides que ha dit, que és que això ho encapçalava el Lluís Companys, doncs sí que hi ha mentides, però això no és un tabú. De fet, historiadors com els que vostè parla, com pot ser Preston o Sabater, o fins i tot historiadors que han treballat en aquest Ajuntament, ho han estudiat i ho han explicat. De fet, és més, si entra a la web de l'arxiu de l'Ajuntament, veurà que des del primer dia hi consten tant les víctimes revolucionàries com les víctimes del franquisme. Per tant, primera mentida que hauria de fer mirar que fins i tot en aquesta casa expliquem la veritat. Però a més, si vol que entrem en història, li direm que 50.000 persones més foren executades pel franquisme entre el 39 i 46, quan el conflicte ja havia acabat. La guerra civil estava acabada, però van haver-hi 50.000 persones executades pel règim franquista. És a dir, durant els 6 anys posteriors al final de la guerra. Per tant, en total, la repressió franquista va ser el triple de la republicana. I ja ho va dir el colpista general Mola, que per resoldre el problema d'Espanya s'havia d'aniquilar una tercera part de la població masculina. L'altre tema és que les víctimes de la repressió revolucionària se les va recordar, homenatjar i commemorar des del 39 fins al 79. Se'ls ha commemorat tota la vida, senyora Gómez, tota la vida. No sé pas què demana. Mentre que les víctimes del franquisme restaven en silenci l'oblit imposat per la dictadura de Franco. Pel que fa a la resta de manipulacions històriques que vostè ens ha dit avui i que no val la pena discutir, i aquesta manipulació dels fets històrics deixen en evidència que vostès són uns defensors del feixisme i de l'estat dictatorial franquista, el més sanguinari i repressor de l'Europa occidental. Un cop tret de la màscara darrere la qual s'ocultaven fins fa poc, queden com uns autèntics defensors del cop d'estat d'una part de l'exèrcit espanyol contra l'únic règim legalment establert i democràtic, el règim de la Segona República. Un cop d'estat que va portar una guerra que va provocar 600.000 morts i la devastació econòmica, social i cultural de l'estat espanyol durant 40 anys. I vostès defensen això, tant que s'estimen Espanya. 114.226 desapareguts durant la Guerra Civil i el franquisme que va durar fins al 75. Mentre a Europa hi havia democràcia, aquí patíem una dictadura franquista, una dictadura militar. 114.226 desapareguts enterrats en fosses comunes. Espanya és el segon país del món per darrere de Cambodja amb més desapareguts i fosses. Vergonya, senyora Gómez, defensar certes coses. I com que t'han atacat el president Companys i com que tantes animalades s'han arribat a dir avui aquí, acabaré amb l'últim trosset que li escriu ell a la vetlla del Consell de Guerra a la seva dona per netejar una mica els aires que ha deixat vostè aquí. I diu el següent: no admetis, doncs, condols ni ploris. Aixeca el cap. Aquesta mort, que afrontaré plàcidament i serenament, dignifica. Vida meva, moriré estimant-te. El teu retrat el portaré amb mi. I el darrer pensament serà per tu i els meus fills, amb l'amor a Catalunya. Et besa el teu espòs, Lluís.